en quant en que en un escrit d'alcaldia, després de fer la modificació pressupostària, per part del propietari constructor, en 60 dies feia l'obra. I això estem parlant de maig, en la qual a finals de juny o principis de juliol l'obra és estat acabada. Fins i tot ara, que estem a juny, en agost estaria acabada l'obra. Però és molt fàcil. És a dir, jo voldria saber si quan se van a València el dia 14 d'abril o el 4 d'abril ja se sabia que l'escola oficial d'idiomes no venia a Vinaròs. Perquè entonces sí que és una presa de pèl. Per què vam aprovar la modificació pressupostària? Punt 1. I punt 2. I a l'últim és la intervenció de don Carlos Fabra, que intervenix en un tema educatiu i diu: a finales de junio tendremos la resolución al problema. Donde esté la escuela oficial de idiomas no estará el auditorio. Per tant, si no tenim l'escola oficial d'idiomes, creiem en la paraula de don Carlos Fabra que mos pagarà i mos financiarà l'auditori de Vinaròs. A finals de juny sabrem la solució al problema. Però a banda d'això, de tirar les presses i les culpes a l'Ajuntament de Vinaròs, jo crec que hi ha un problema fonamental. I el problema fonamental és que no hi ha un mapa escolar de lo que són les escoles oficials d'idiomes en la Comunitat Valenciana. Atenent al número d'alumnes, atenent a la dispersió dels alumnes i atenent a la necessitat dels alumnes. I aleshores, tota, absolutament tota. Per tant, això és una amenaça, senyor Juan? Ah, gràcies. Que costa en acte les paraules també que ha pronunciat el senyor Juan Bautista Juan. Per tant, aquí se té que dir tot. És que ha nomenat que el senyor director territorial, don Paco Baila, que la veritat és que en este tema, com ha dit la regidora, vull dir, han tingut una relació perfecta i ho volen mesclar tot. Jo penso sempre, és a dir, és que quan entra el grup municipal local del Partit Popular en un tema que porta aquest ajuntament, malament rai. És a dir, en Paco Baila, en don Francisco Baila, hi ha una relació d'aquest ajuntament en sessions de treball. Senyor Juan, per favor. Lo normal, com dia, era que hi hagués una o un plantejament adequat a les necessitats. I no un plantejament polític en el que se distribueixen escoles oficials d'idiomes al llarg de tota la província de Castelló en un número de 4 o 5 en promeses a un poble, a un altre i al de més allà.